Carles, el senyor Guille m'ho ha dit, i el senyor Guille té raó sempre. I res, ara 40 minutets de viatget, però vam anar, estem allà i a veure les platgetes i els animals, a veure si em menja un tauró, jo què sé, tio, ojalà. Tio. Ara una mica de planitos chulos, a veure què surt, vinga. No he pogut aguantar més, mira, Guillem, he alquilat una bici. Ja està, tio, és que el segon dia he alquilat una puta bici, joder, és que no m'aguanto, hòstia, no m'aguanto. Bueno, almenys estem aquí a la platja, no sé quins nivells de portar, però estava a la playa, bro. Mare meva, ni fa res, m'estava congelant allà al Pirineu a menys 10 graus, saps? I ara aquí, mira quines tormentas tropicales. Ai, Déu meu, és el Pacífic, oficialmente és el Pacífic. Mira, algas del Pacífico. Unes gavines del Pacífic. I a veure com entro jo. Ui, està fresquita, Uf. Està més freda del que pensava, perquè he fot una calor que te cagues. Hòstia puta, que fria. En serio. Ojo las solacas, tronco, del Pacífico. Brutal. Bueno, us deixo, que vull banyar-me una mica. Vale, chao. Bueno, xavals, aquesta platja, l'hòstia, és la primera que paro. Ja et dic que són les 10 i tinc fins les 6 de la tarda i aniré recorrent amb la bici oh my god, aniré recorrent aquesta illa, estic a Waiheke Island, ja ho sé, ja us ho havia dit, el Guille m'ho ha recomanat, aquí estoy i res, tio, molt estrany, estic ja recuperant les vibres del verano. És que a respirar estiu, tio, a Auckland i tota la gent, no sé, mola molt. Com veieu, per allà està negre. Espero que no em plogui. Un cop a la vida que dic que no plogui. Hòstia. Però, mentrestant, aquí estic, segur que estic amb els ulls atxinaus super ultra. I, bueno, a veure, encara no he acabat d'editar el primer vídeo, però suposo que quan pugi aquest ja l'haureu vist. Espero que hagi quedat bé i que us hagi agradat, tot i que me la surt. I res. Aquí tot és molt tropical, està tot superverd. Ja anirem a més illes. Hi ha arbres super estranys, he vist ocells super raros. I nada, tio. Continuarem investigant. Ara quan em sequi, continuaré cap a algun lloc. Vale, ciao. Bueno, estem ara a Palm Beach, molt xula. Però aquesta no pararé molt, ara me'n vaig.
vaig embolcar-me a l'aigua, vaig ser sencer. O sigui, ja està. I nada. Ara continuo la ruta. Mireu quines cases més estranyes. Estem aquí pujant. Ai, Déu meu. I nada. A veure si s'acaba ràpid, ja, aquesta puta pujada, loco. Continuem per Hill Road, que no, Matapana Road. Ja per fi és més baixada, això. Això sembla la fucking selva, tio. Mola molt. Per què anem? Per The Toki Road. Alright. Ja hem arribat. No em sé el nom, és que són molt complicats, tio. Jo passo ja. Oritangi o Orinang, no sé, tio. Mira, una avioneta per allà. Pedazo pluja que va caure. O sigui, ara ja ha parat, però mira, s'està fent un riu. Bueno, però ha quedat tot xopíssim. Això he sentit per aquí, que és el més semblant a Hawaii. Toma ja. És que estic molt curiós perquè hi ha més gent, diguéssim, anglesa, no? Que té pinta europea, anglesa, que maoris, que són els locals. Però bueno, és molt estrany, però mola molt. Perquè és que està tot superverd, no? Ara crec que aniré a l'altra banda d'aquesta illa i nada, a veure si no em plou. No, mira, ja surt el sol. La hòstia, vinga. Marlene is this way. Se m'ha patat la senyora Roda. Ara m'agradaria saber com ho he arreglat, saps? O sigui, com queda decidit. Perquè és que no la puta Roda. Pues ja tenim una bici nova. He trucat en el que l'ha de bici i pues m'han portat una nova. M'ha sabut molt greu. I he dit, sorry. I no tinc que pagar més. I res, ara estic a una reserva natural. No estic a dins, òbviament. No, sí, simplement on es pot anar. És disfrutar. És molt guai, mira. Això és on no es pot passar. Està molt guai. És que està tot amb tanta aigua, tio. Vaig a dinar a algun lloc. Ara vaig a buscar, jo què sé, per allà veig algunes cales, jo què sé, mira per allà. I nada. Vale. Què passa, xavals? No sé si m'escolteu, ja espero que sí. Vaya panita. Portaré com 20 quilòmetres, o jo què sé, o més. I ara estem a una platja que està plena de petxines.
I res, acabo de dinar un bocata hawaiano. I res, ara vaig a una platja, vaig a estirar-me. S'ha acabat. S'ha acabat. I a les 5 i pico tornem. Bueno, torno, perdó. I nada. Demà ens espera un gran dia. Ens anem d'Auckland i anem cap a Paia. No sé si es diu així, però... Vaya putada, lo de la bici, tío, un cabrejo. Mireu la platja que xula que és. De tornada cap a Auckland. Mira que guai. Estic molt petado, no m'entenc. Mira petado. Vull dutxar-me, m'he cremat els braços, no sé si es veu. Molt xavals. I estem amb el senyor gelat que m'acabo d'agafar per 3 euros. La puta mare, ni 3 euros, que quasi més barat. Quasi més barat que joder, que a Barcelona, hòstia. I res, acabo d'arribar de Waiheke Island, que ha sigut brutal, la veritat, una experiència. I pues ara anem a la bona dutxa i a editar que el puto primer loc, hòstia, que ahir se'm va quedar parat la merda programa aquest. Però bueno, molt cansat, cremat, però cremat del sol i nada, ara al l'hostal. Vinga. Aquí estem, mira, ara el primer cop que em veig amb la gorra amb aquest cabell, perquè fas així, fas... Oh, dios mío, buah, és que ara està super puto asco. Vaig amb el... amb tot aquesta merda. Pues mira quin preciós. Bueno, aquesta és la meva motxilla. Aquesta és d'algú altre. D'un tio, aquest tio que s'acaba d'anar de Los Angeles, crec, LA, alemana, argentino de Patagònia i jo. I ja està, la finestra. Tio, és que és puto asco, la veritat, però bueno. Ja me'n vaig demà. Allà són fan, allà Pau posen la música xula. Aquí hi ha un gimnàs, tot underground, un pàrquing, una cosa, edificis. Estic al centre, ja ho veieu. Vaig a dutxa. Demà, a veure on surto demà. Quan comenci la pròxima escena serà demà, dissabte, i a veure on surto. És que saber, o sigui, he d'anar 400 quilòmetres més al nord. I no sé si aniré amb autocar o fent autostop. No sé, tio, bueno, demà, vinga. 3, 2, 1, pa!
Paihia, a Northland, que és pues, al nord de Nova Zelanda. Només al nord, aquí és tropical tot l'any. O sigui, aquí 20 graus, all day, all night. Mira que guai. Aquí hi ha unes cases així molt... Mira quin pedazo d'àrbol, tio, si flipes. Però tot molt... un pueblecito. És que estic veient que els neozelandesos són com una barreja entre americanos i australians, tot i que no sé molt bé com són els australians, o sigui, potser els australians són així, o sigui, a lo millor són, jo què sé, però vamos, americanos són, perquè van amb els cotxes enormes, aquestes cases al mig de la carretera, o sigui, al mig de la carretera, tio, hòstia, aquí al lado, saps? Molt americano. Mira, bueno, això ja no és americano, això és anglès. És una església protestant. Mira, espera. Allà està el símbol. I res, ara vaig cap a un súper a comprar el dinner, loco. I res, no sé. Mira que guai. Buah, tio. La veritat és que està molt xulo, aquest lloc. I només acabo d'arribar. I una altra cosa. Mira que guai. Una altra cosa. Abans havia dit no sé què faré, no sé què passarà, com arribaré a on havia d'arribar. Pues aquí he arribat amb l'autobús, que ja heu vist les escenes aquestes que he posat. I pues anar. Per tornar cap a Auckland la setmana que ve ho farem autostop, perquè aquí sí que hi ha carreteres per fer autostop. És que allà a Auckland era impossible, tio. Sí, no ho he provat, ja t'ho dic, no ho he provat. Però és que no anava a fer autostop a l'autopista, m'entens? No és això, és... Joder, mira. I pues he agafat un autocar. Estava molt bé, la veritat, molt ample. Deia que tenia wifi, no tenia una merda de wifi. Ni existia el wifi, no és que no anés, és que no existia. I no sé, tio. I això, pues he arribat fa una hora por ahí, 2 hores, jo què sé. Que ja et dic, ha tardat bastant, o sigui, des de la 1:30 fins a les 5 de la mañana. Però bueno, estava molt guai. No se m'ha fet molt llarg, la veritat. I res. Ara vaig al súper, comprar sopar i aniré a la platja a fer una foto. Corre, ja he anat a comprar. Ja està. He vist un lloc per sopar de puta mare. I res, aquí ja està perfecte. No fa fred. Curiós. Però clar, contra més a l'alt, més calor. I res, ara mateix he vist per Insta que està sortint el sol allà a Barcelona. Aquí són les 8 en punt, allà són les 8 en punt. I aquí just s'acaba d'anar el sol. I res, aquest lloc és l'hòstia, la veritat, no m'esperava tan xulo. Jo que tot ho he vist al Google Maps, i claro, pues no és lo mismo. Pues res, l'apartament està guai, hi ha bon ambient, hi ha molta gent. És a dir, que això és com si fos Calafell, no? Per allà, un poble així, o
o de la Costa Brava, així que no hi hagi molta gent, com... Jo què sé, tio. Un poble així de platja, tranquil·let, de vacacions. Però aquí al Pacífic, no al Mediterrani. I res. Crec que aquí s'acaba el vlog. Crec que sí. Vale. Demà a veure què faig.